agrair també l'acollida del Centre Cívic Torrellobeta. Jo soc membre de la taula unitària per la República de Nou Barris, també de la Fundació Neus Català, que és la que porta l'exposició. I us comento una mica el que fem des de la taula durant tot aquest mes d'abril. Nosaltres diem l'abril republicà. D'alguna manera, avui estem de ressaca perquè vam fer l'acte central entorn a la república, tant als valors republicans com a la commemoració de la Segona República, però també la reivindicació de la república. Deia que ahir vam fer l'acte central, que des de fa anys l'estem fent, que és una cercavila que va des de la plaça del Rei Amat, que ara canviarà per fi, després d'una lluita veïnal, el nom, i es tornarà a dir com es deia a la Segona República, que era Salvar Passaseig, el poeta. I després vam fer l'acte que fem cada any de commemoració de la Segona República i després vam fer un dinar de gemaró. Va ser un acte molt frater i molt maco. A banda de l'acte aquest any tenim dues exposicions. Una que està al Casal de la Trinitat Nova sobre la Pera, que estarà fins al dia 28 d'abril, que és una exposició sobre la desbandà. No sé si coneixeu aquest tema. Dins de lo que va ser la guerra contra el feixisme, la guerra civil espanyola, és un dels fets més assenyalats, juntament amb el bombardeig de Guernica o la matança de la plaça de Toros de Badajoz i alguns fets que s'han recollit a la història com a més significatiu. Doncs l'exposició de la desbandà, torno a dir, estarà fins al dia 28 i el mateix dia 28 a 6:15 hi ha una xerrada de la Maria José Hernández que ens explicarà el tema de la desbandà. Després tenim el dia 20 d'abril a 5:15 a l'Ateneu La Bòbila, aquí al Turó de la Peira, no a Porta, perdó, aquí a Porta. Tenim la presentació d'un llibre que es diu Clandestinitat i repressió franquista a Nou Barris. És un llibre que ha sortit nou, que encara està calent, i que ha fet un company, que és l'Iñaki, company de la Taula de la República, un activista de Nou Barris des de fa molts anys, que ens coneixem, i que fruit de la seva investigació sobre la repressió a Nou Barris presentarà aquest llibre a la Bòbila, el dia 20 d'abril. I avui que parlarem de l'Olimpiada Popular i l'esport fent front al feixisme amb aquesta exposició que estarà fins a final de mes també, fins al dia 29, i tenim nosaltres per fer la presentació la Júlia Ariño, que porta el tema d'esport del projecte Abril, que és un projecte de la Fundació Neus Català. Després de que faci la Júlia, podem passar a la sala d'aquí del costat a veure l'exposició i si volem fer alguna pregunta, algun comentari, doncs han d'anar. Molt bé, gràcies. Bueno, gràcies primer per comptar amb mi per poder fer aquesta exposició. També és una mica raro explicar-vos a vosaltres com va ser l'Olimpiada Popular, tenint en compte que jo ni hi era ni tampoc soc historiadora. Jo soc militant de la Joventut Comunista de Catalunya i soc atleta i l'esport m'ha acompanyat al llarg de tota la meva vida. I com amb tot, l'esport també és política i per tant, si no el fas tu, te'l fan en contra. I quan em vaig començar a polititzar, doncs, en tant que l'esport és la meva forma de viure i d'entendre a vegades també la comunitat i per tant la política, he estat implicada, doncs, per exemple, amb la Fundació Neus Català, amb tots els temes esportius.
I estem també avui aquí perquè aquest any se celebra el 90è aniversari de la commemoració de l'Olimpíada Popular i la Fundació Neus Català, junt amb moltíssimes altres entitats i institucions, des de l'Ajuntament fins a Memorial Democràtic, Museu de Barcelona, Museu d'Història de Catalunya, moltes altres entitats, clubs esportius també, tenim un programa molt ampli d'activitats que commemoren precisament l'Olimpíada Popular, que no va poder ser, i aquesta exposició és una d'elles i s'emmarca dins d'aquest programa molt més extens. Llavors la meva idea també era venir aquí a explicar una mica què va ser o què no va poder ser l'Olimpíada i també relacionar-ho amb el context actual de l'esport, de la realitat política també del moment i com utilitzem, tal com vam fer en el seu moment, com van fer de l'esport un front d'intervenció de militància i pràcticament al 100% comunista, doncs com també aplicar-ho a la realitat que tenim. Llavors, com segurament sabeu, l'Olimpíada Popular va ser una iniciativa, un projecte que es va dur a terme aquí a Barcelona, però que era de caràcter internacional, que pretenia proposar uns Jocs Olímpics de caire populars i antifeixistes per fer una mica de contrapès o fer la contra, diguéssim, als Jocs Olímpics que s'havien de celebrar a la Berlín el 36, quan ja hi havia el nazisme instaurat al país. I no es va poder arribar a fer, que aquest és l'espoiler ja, que no es va poder arribar a fer perquè aquí, coincidint amb la inauguració dels Jocs Olímpics, de l'Olimpíada Popular aquí, hi havia al mateix temps el cop d'estat feixista i per tant va ser un projecte que no es va poder dur a terme i que tampoc es va poder repescar mai perquè va venir la guerra. Llavors també era interessant, investigant també sobre l'Olimpíada, el fet que es convertís al final en un front d'intervenció també feia pensar com es va condicionar l'esport fins al moment per tal que un projecte tan gran, tan internacional, amb tantíssima gent implicada, pogués ser possible, tenint en compte que poder l'esport no havia sigut sempre ni fet ni por ni para la classe treballadora. Llavors, la qüestió està en que, clar, els orígens de l'esport modern, tal com l'entenem, des dels seus models esportius, competició, etc., tenien molta relació amb la burgesia, perquè les persones que es podien dedicar a l'esport eren només les persones que tenien diners i temps lliure, que són dues coses que normalment mai estan a l'abast de la classe treballadora. I per tant ja hi havia, l'esport que hi havia desenvolupat fins al moment era molt elitista i molt classista, només quedava reduït a molt poques persones que s'hi poguessin dedicar professionalment i no era per res ni obert ni inclusiu, tampoc a nivell de gènere, les dones no participaven de l'esport. I no va ser fins a finals del segle XIX que es van començar a produir les primeres associacions ja esportives més de caràcter autogestionat, obrer, i que trencaven una mica amb aquest model classista o elitista que veníem veient de l'esport que s'havia fet sempre. Llavors, amb la revolució bolxevic es van crear els dos bàndols, el comunista més, diguéssim, radical, i després hi havia els més reformistes o socialdemòcrates, que sí és veritat que van estar picats entre ells fins als anys 30, és important també recalcar-ho perquè van ser els primers que van sembrar aquest embrió del que en un futur seria l'Olimpíada Popular. I sense aquest moviment esportiu molt nascut des de la base obrera, mai haguéssim pogut acabar formant un projecte tan gran i a més tan legitimat internacionalment per totes les esquerres com era l'Olimpíada Popular. Llavors, malgrat els seus rifirrafes que tenien, els reformistes van crear als anys 20 la Internacional Esportiva de Lucerna i després, l'any següent, els comunistes van crear la Internacional Roja de l'Esport, que a més era un dels àmbits que sortien directament de la Internacional Comunista. Per tant, malgrat les diferències, sí que sentaven les bases polítiques de com podia ser l'esport
en diferència a l'esport que hi havia hagut fins llavors. Que això també aplicat a l'actualitat és molt important que quan surten iniciatives esportives actuals puguem recordar quines són les bases, sobretot ideològiques i polítiques, del que va ser en el seu moment també, perquè són amb el que nosaltres hem de caminar ara i sobre el que hem de construir per no tornar a caure en un esport altament competitiu, molt sexista, etc. Llavors, això es va generar, diguéssim, i les primeres espurnes de poder oferir un esport per la classe treballadora on pogués participar, que fos inclusiu, que no necessitessis recursos per participar, que no haguessis de pertànyer a un gènere determinat. Tot això van fer que l'any 27 l'Ajuntament de Barcelona, que aquí a Barcelona som uns motivats, òbviament, i necessitàvem sí o sí ser ciutat acollidora de Jocs Olímpics. I ja havien fet converses amb el Comitè Olímpic Internacional, amb el COI, que avui en dia segueix existint, demanaven que Barcelona pogués acollir els Jocs Olímpics que s'havien de dur a terme el 36. I a més, Barcelona ja havia fet una declaració d'intencions de que això fos així, creant l'estadi, que l'estadi de Montjuïc no estava, finalment es va poder inaugurar el 29 i per tant tot semblava, per les converses que tenien entre Barcelona i la COI, que les Olimpíades del 36 es durien a terme a Barcelona. Què passa? La història passa. L'any 31 es proclama la República, la Segona República Espanyola, es construeix aquí la Generalitat, som considerats pràcticament com som una república federada i per tant la COI, la Comissió Internacional, ens mira ja diferent i pensa, aviam, què passa aquí? Realment els volem donar ara ser la ciutat acollidora dels Jocs Olímpics en aquests que estan amb la bandera republicana? La COI finalment es va decidir per fer els Jocs Olímpics a Berlín, pel que sigui, i no van voler-la fer en una Barcelona que era republicana, més progressista, no van voler. Això passa el 31 i al 33 arriba Hitler al poder i pensa, ideal, perquè això ho faré servir jo, o sigui, els Jocs Olímpics els faré servir jo per la meva superpropaganda i per legitimar encara més el seu magnat. I per tant, totes les esquerres internacionals en aquell moment ja comencen a dir aquestes propostes que Hitler s'apropiï d'això trencarà amb els valors de cooperació entre pobles, amb els valors de fraternitat que té els Jocs Olímpics. Llavors aquí ja les esquerres internacionals ja van començar a parlar entre elles, a dir és que això no ho hauríem de poder permetre. I la Internacional Roja de l'Esport, que us comentava abans que s'havia creat el 21 que naixia de la Internacional Comunista, l'any 35 ja crea el Comitè Internacional de Defensa de la Idea Olímpica, que aquí al final a Espanya s'aterra amb un comitè específic per la defensa de l'esperit olímpic. Llavors tots els estats diferents comencen a brotar amb els seus propis comitès en defensa del que li deien l'esperit olímpic, que era aquest de germanor entre pobles, fraternitat, pau i no el que estava passant a Berlín. I llavors els diferents països van intentar fer el boicot als Jocs Olímpics de Berlín, òbviament no ho podien perquè qui tenia l'hegemonia en aquell moment llavors era el partit nazi, llavors va ser molt complicat, però l'any 35 ja diuen hem de poder recuperar aquella idea del que internacionalment havien estat fent els comitès reformistes i comunistes després dels bolxevics, poder recuperar la idea aquella de l'esport i començar-la a aterrar en un projecte real a nivell internacional que pugui fer de contraproposta als Jocs Olímpics que s'havien de celebrar a Berlín. I aquí a Catalunya, el 36, es crea el Comitè Català Pro Esports, que a més estava presidit honoríficament per Lluís Companys, en tant que era el president de la Generalitat, i aquest comitè estava format per diferents entitats i associacions esportives que tenien, l'objectiu era crear uns Jocs Olímpics paral·lels
els que s'estaven duent. I al maig del 36, en molt poc temps, es va crear el comitè organitzador oficial del que seria l'Olimpíada Popular. Llavors, aquí, internacionalment, les diferents organitzacions obreres, sindicals, es va posar tothom mans a l'obra per tenir organitzat tot el programa, infraestructura, contactes amb els diferents països, contactes amb els atletes. Ho van tenir tot organitzat en només 3 mesos i tot amb la força de la gent, de les obreres, dels obrers, de les persones organitzades. I això també és molt important i ho visualitzo molt en l'actualitat, que hi havia aquest sentit de hi ha un partit de masses que és capaç de mobilitzar totes aquestes persones perquè el propi comitè internacional i el comunisme internacional va fer que en els seus fronts populars, que la gent ja estava començant a organitzar-se per combatre el feixisme, van fer que poguessin fer difusió d'aquesta Olimpíada i que fos una participació. Això implica que van utilitzar l'esport a un nivell polític com a front d'intervenció, igual que ara, per exemple, per nosaltres és un front d'intervenció un sindicat obrer o és un ateneu, i van utilitzar per primera vegada l'esport com una eina per combatre el feixisme i per organitzar a la classe treballadora, ja no tant per al resultat final de l'esdeveniment multiesportiu, sinó per conscienciar les persones que a través d'aquest esdeveniment podien generar un contingut polític, podien al final sembrar el que serien les brigades internacionals, al final, perquè aquest punt de trobada internacionalista servia per generar totes aquestes aliances i per poder fer front com a un enemic comú, que en aquest cas era el feixisme. I per tant va ser, a mi em sembla com a mínim increïble que en 3 mesos poguessin tenir tot el programa i tots els contactes i tot fet, i que des d'aquests propis partits de masses i des dels fronts populars es pogués animar a participar com a front d'intervenció en un espai així. Hi ha una cosa, el que diferenciava també l'Olimpíada Popular dels Jocs Olímpics que s'anaven a celebrar, no només que s'anaven a celebrar a Berlín, sinó de tots els que s'havien celebrat, és a dir, dels Jocs Olímpics, com els entenem inclús ara mateix, és que l'Olimpíada Popular no només pretenia ser un esdeveniment esportiu, sinó també cultural. Per tant, hi havia allà el mejunje perfecte perquè no només interpel·lés a les persones com més de caràcter esportiu o atlètic, sinó també cultural, davant, a més, d'una amenaça que s'imposés una cultura hegemònica, que en aquest cas seria la nazi, i davant d'aquesta amenaça havíem de nosaltres potenciar la cultura popular pròpia del territori. I de fet el subtítol de l'Olimpíada era Setmana de l'Esport i el Folklore. I no només hi havia els esdeveniments esportius, sinó que hi havia la cultura tenia un paper protagonista i hi havia moltes activitats entorn de la cultura pensades a banda de les esportives. I de fet l'Olimpíada en una primera instància havia de durar 4 dies, però va tenir tanta fama i va haver-hi tantes inscripcions, tant de persones que volien participar activament com d'atletes inscrits, és a dir, per les dues bandes, tant com de consumidors com de participants,